120 grups són els que participaran dissabte, dia 2 de juliol, a la Fira de la Música. Des de l'ESMUCA es té previst que des de les 11 del matí fins les 3 de la matinada Cardedeu pugui gaudir de les propostes musicals d'enguany, propostes que des de l'organització es valoren com a molt variades. Hem tingut grups d'estils musicals molt més diversos, tenim molt més acústic, tenim molt més jazz, tenim molt més mestissatge, seguim tenint molt rock, com sempre, i heavy metal, i llavors tots els grups d'aquests, els 60 grups que han de tocar al llarg del matí o al llarg de la tarda, estan distribuïts en 12 zones diferents. Com en edicions anteriors a la Fira de la Música, hi haurà clínics especialistes que aconsellaran els interessats sobre veu, bateria o el fer de DJ. A més, hi haurà stands amb instruments i professionals disposats a ensenyar els trucs més importants a tots aquells músics en potència. De la Fira d'enguany se n'espera que atregui a molta gent, però l'organització també persegueix d'altres propòsits. La posada en contacte que sobretot volem aconseguir entre els grups participants i els professionals que hi ha a la zona d'estants, doncs no es pugui perdre. O sigui, un grup, si veu que està plovent, que no deixi de venir, perquè clar, es pot posar en contacte doncs, amb gent professional que els pot aconsellar i els hi pot ensenyar coses que els hi poden ser molt interessants a l'hora de fer-se un lloc. De moment, doncs, els preparatius de la quarta edició de la Fira de la Música ja estan molt avançats. Tan sols falten un parell d'aspectes per tancar l'organització del tot. El que hem d'acabar de parlar amb la reunió és realment com ens organitzem entre nosaltres, de quines zones s'ocuparà cadascú, amb quin horari. També hem d'acabar de tancar una miqueta alguns premis realment com els repartim. Esperem, doncs, que la Fira d'enguany engresqui a moltes propostes musicals i aconsegueixi fomentar aquest vincle entre grups emergents i professionals, enriquint amb dues parts.